Anem a fer ampli la següent graella. Anem a fer el coeficient d'aquí, com no hi ha número, menys 1, perquè hi ha menys. Després aquí, perquè menys 3 per 4, aquí seria menys 12, aquí 7, 13, i a part literal seria sense el signe al quadrat. No, al quadrat sí, al quadrat. Vale, x elevat a 2 y el grado sería aquí 4, que es 2, 3, 4, aquí sería 3, no, 2, 4, 5, 6, no sé, 6, aquí sería 9, sí, monomi semblant, 2, hem de ficar que si no sigui el mateix número, i l'oposat seria amb el número amb el signe oposat. Mercè, el monomí semblant del segon, que no seria el monomí oposat al